Endavant. Bé, ja has vist que sensor no n'hi ha, Sí. Però bueno, millor, perquè si et quedes tancada és horrorós. I mira, així fas cames i t'estalvies al gimnàs, Vinga, endavant. Doncs mira, és això. Ho tens tot a mà, Que tens son, el llit a 1 metre. Que t'has de vestir i l'armari 1 metre. Que tens gana, la cuina 1 metre. Aquí a la cuina? Sí, sembla que no, però sí. Petitona, però té de tot, Microones, rentadora, Els fogonets. Si fas sofregits hauràs d'obrir la finestra, perquè campana no n'hi ha. A veure, l'avantatge de que sigui petita és que hauràs de netejar menys. El que sí que és gran és el lavabo, que hi ha banyera i tot. Si vols anar a fer un cop d'ull tu mateixa. Vale. Sí. Que sí? Ho hauràs de compartir, Com? Que no t'han explicat, No. A veure, nosaltres estem promovent la iniciativa Barcelona Solidària, que es tracta d'oferir-te una vivenda digna a tu i, per altra banda, un bon servei al turista. Perquè ja saps que a Barcelona, sense els turistes, ens moriríem de gana, A veure, es tracta de tenir visites puntuals, tu ni ho notaràs. Per exemple, mira, el 23 de juny hauràs d'acollir una parella que vulgui passar el Sant Joan aquí. Nosaltres ja els tenim, no t'hauràs de preocupar. El Michael i la Suela, que porten 2 anys junts, et cauran molt bé, són molt simpàtics. Aleshores haurien de dormir aquí al llit de matrimoni. Però i jo? Tu, doncs, no sé, al sofà, o si aquell dia tens un lloc per marxar per estar fora, molt millor, si els deixes en intimitat. A l'endemà, doncs, ho neteges tot i com si res no hagués passat, A veure, a l'agost sol, evidentment, no estaràs, tindràs visites tot el mes, però te'ls emportes a fer un vol, els ensenyes 4 monuments i tots contents, Hi ha balcó? No, però hi ha finestra. Això sí, la finestra està llogada per les festes de la Mercè fins al Piró Musical. Per la Mercè, no m'has dit que deies Mercè? Doncs mira, podreu veure el Piró Musical el dia del teu sant tots junts. Però a veure, si aquí hi ha un edifici, si no es veurà res. Però se sent, Mercè, se sent. No tot s'acaba als ulls. En l'època d'exàmens d'universitat hauràs de conviure amb algú d'Erasmus, Important deixar net l'escriptori, si tens ordinadors i això, ho treus tot fora. Han d'estudiar. A veure, això sobretot ho fem per tu, Perquè així, no sé, pots practicar idiomes, conèixer gent de tot el món sense sortir de casa, si em fas enveja i tot. Això sí, res de festes, que mira, les parets són de paper fi, se sent tot. Que ja us conec, que vosaltres... Aquests endolls d'aquí estaran llogats pel Mobile World Congress, també és important. Res, és un cap de setmana, són 2 dies, passa volant, dona! I el preu del lloguer? A veure, això és el millor. Pels petits enrenous que hi ha aquí al pis et queda pel 50%. I quan és el 50%? 1.000 euros, una ganga. Què? Sobretot, important, m'has de portar coses perquè en tinc 2 ja esperant, que porten la paga i senyal i la nòmina. Mira, si t'interessa, per demà mateix em portes 3 últimes nòmines, contracte indefinit de més de 2 anys, sou que tripliqui el preu del lloguer i també valorarem, doncs, no sé si coneixement d'idiomes, si coneixes molt Barcelona, si saps fer paelles, sangries, tot el que pot ajudar el turista, Moltes coses, no? Sí, però no voldràs tornar a casa amb els pares, oi? Home, ja saps que a Barcelona, sense els turistes no seríem res, ens menjaríem. No tenim. Es tracta de... ja m'he despistat. A veure, nosaltres estem promovent la iniciativa Barcelona Solidària. Es tracta